Sabeu aquella sensació increïble de dormir bé? De llevar-nos descansats i plens d'energia i d'optimisme? Doncs hi ha moltes persones que la desconeixen. I no perquè dormin poques hores, sinó perquè mentre dormen, i de manera totalment inconscient i repetitiva, deixen de respirar. Això fa que el seu cervell estigui en un permanent estat d'alerta, impedint un descans de qualitat. És el que es coneix com apnea de la son. I a banda de generar cansament, estrès, irritabilitat o falta de concentració, també pot passar factura a la salut cardiovascular i a la capacitat cognitiva. Avui volem entendre millor què és aquesta síndrome, com es detecta i quines opcions existeixen actualment per tractar-la. Per parlar-ne ens acompanya el doctor Javier Vara, que és cap del Servei de Cirurgia Maxilofacial de l'Hospital Universitari Mutua Terrassa. Jo sóc en Marc Ladorda i això que esteu veient és un nou Dijous de Mútua. Doctor Javier Vara, moltes gràcies, benvingut per ser avui aquí en un nou Dijous de Mútua. Moltes gràcies. Encantat. Com pot ser que deixem de respirar mentre dormim? Com s'explica tècnicament això? Bueno, hi ha diverses causes que poden produir apnees. Jo estic aquí com invitat, m'imagino per parlar de l'apnea obstructiva de la son, que és la que es produeix a nivell perifèric, però també hi ha apnees d'origen central, del propi cervell. Sí. És el cervell el que desconnecta, diríem? Sí, el centre que regula això, doncs, hi ha persones que no els funciona bé i el que veiem més sovint és que hi ha apnees mixtes, centrals i perifèriques obstructives. Però nosaltres sí que podem parlar del tema de les que realment ens interessen perquè podem ajudar des del nostre punt de vista i el nostre coneixement i especialitat. Clar, les obstructives són les que hi ha un obstacle, no? Que impedeix d'alguna manera la circulació normal d'aire i de respiració, no? Estaríem parlant d'això. Correcte. Quina és aquesta obstrucció? A què és degut? Afecta la postura d'alguna manera? Algun aspecte relacionat amb el nostre cos? Com és el nostre cos? Sí, això és evident. La primera pregunta que s'han de fer és: això és només una patologia que pateix la gent gran o la gent adulta? No, d'entrada ja no. Sí, també hi ha nens que tenen ja aquest problema, aquesta síndrome. I a més es comporta de manera diferent, no? No és el mateix un adult i quina clínica té, quins símptomes té de lo que és un nen. Igual que en els adults es manifesta i moltes vegades es descobreix perquè no tenen una son reparativa i s'adormen mentre estan veient la televisió o conduint, el qual és molt perillós. Altres vegades es tradueixen en arrítmies cardíaques, en malalties que són comorbilitats d'aquest síndrome, com poden ser diabetes, etc. Però en els nens és diferent. En els nens realment tenen moltes menys apnees i a vegades es tradueixen en nens que tenen una hiperactivitat, que no es concentren. Alguns d'ells inclús estan catalogats com TDAH, o sigui, nens que tenen un trastorn d'hiperactivitat i que, si més no, estaria bé sospitar-lo, detectar-lo i tractar-lo si és el cas. Estem parlant de l'apnea, que és un concepte, clar, qui no sap de què estem parlant és una mica abstracte. Hem dit que deixem de respirar per algun obstacle o alguna cosa que obstrueix la nostra respiració normal, però com és una apnea? Què dura? Quantes en produeixen? Quina és la sensació? Des de fora com es veu? Es detecta d'alguna manera o no? Com ens hauríem d'imaginar una apnea? Bueno, el tema anem vers una societat que cada vegada és més... viuen sols, molta gent, o dormen sols, i és veritat que les apnees moltes vegades les detecta no la persona que la pateix, sinó el seu acompanyant, que viu amb ell i que dorm amb ell i que de sobte veu que la seva parella fa una parada respiratòria que pot durar un temps inclús prolongat, a vegades quasi un minut o més, i que de sobte fa una recuperació de l'aire. Clar, com el que surt de l'aigua, no? Després de creuar la piscina per sota, no? Que fa de fet, no? O sigui, això crea una situació veritablement de patiment
i sobretot de patiment per la persona que està veient això. Sí, perquè l'altre continua dormint, no? Sí, l'altre aparentment està dormint i no es dona compte. I és la persona que està al seu costat la que detecta, com dic moltes vegades, aquest problema i que realment ve angoixada. I ve angoixada i porta a aquest pacient a les nostres consultes dient és que es queda parat i no respira. I a vegades la respiració aquesta és prolongada i a mi em dona que algun dia no es despertarà. Clar, i això passa diverses vegades a la nit i cada nit, no? Efectivament. És a dir, no és que et passi un dia o tinguis una setmana que tinguis... No és un refredat que és puntual i que se'n va. Sí, no, sol ser que passa cada dia. Sí que és veritat que hi ha factors ambientals que poden incrementar això, com pot ser si el pacient fuma, si el pacient ha sortit una nit i beu més, i també hi ha factors de risc, com per exemple si una persona té un sobrepès, no? O una obesitat mòrbida, que són fets concomitants i que sabem que estan relacionats amb aquests problemes d'aquest síndrome de l'apnea de la son. I generalment, moltes vegades, comença per al ronc. Això volia preguntar. Com afecta o quin paper té el fet de roncar en tot això? Bueno, en les que nosaltres estem més familiaritzats, que són les apnees obstructives, moltes vegades hi ha una barrera anatòmica que produeix ronc i que al final d'aquest ronc moltes vegades s'acompanya d'un stop de l'entrada de l'aire en els nostres pulmons, no? I fins que es produeixen certs microdespertars que es diuen, en els quals recuperem una miqueta la consciència encara que estem dormits, però el nostre cervell s'activa i fas una respiració profunda per salvar aquest període que has estat sense aire, i sobretot sense aire en el teu cervell, que és el que al final acaba despertant-se. Ho pregunto d'una altra manera. Totes les persones que pateixen apnees obstructives ronquen? Pues aquí no sempre. La majoria? La majoria, però no totes. Però pot ser, inclús pot haver un diferent comportament entre homes i dones. O sigui que això s'ha de tenir en compte, perquè és una patologia més prevalent en homes. És a dir, el que no podem dir és que com que no ronco, sóc o no ho tinc. Això tampoc ho podem dir. No necessàriament, perquè pot ser que facis apnees, algunes, com ja he dit, de tipus central, i no estan relacionades amb un tema obstructiu, merament obstructiu, i després, si les teves barreres anatòmiques, per el que sigui, no produeixen una vibració ni un soroll, quan fas l'apnea, pot passar desapercebut, sí. I com es manifesta? Per altres símptomes que aconteixen durant el dia, o que et fan sospitar, o com a mínim hauries de descartar que no tinguis això. La postura en la que dormim, perquè aquí sí que hi ha un catàleg importantíssim de gent que dorm de cap per avall, de cap per amunt, de costat, del dret i del revés. N'hi ha alguna especialment recomanable o especialment no recomanable? Bueno, la que es diuen de Kubitsuki, que es miren cap amunt, cap al sostre. Mirant al sostre? Sí, mirant al sostre. Clar, aquesta en teoria és la més perillosa. Jo aquesta és l'única... Jo si ronco, ja poso a mi, és quan estic aquí, jo ronco i em desperto el ronquer, de seguida, però, saps? Fas una mica així, no? La sensació aquesta, però només és quan estic amb el cap amunt. Que ja no ho faig, després, com que ja sé que això tal, dormo de costat. És el més freqüent, és quasi on es manifesta. De fet, quan es fa un registre de com dormim en els aparells diagnòstics que en podem parlar, realment és aquí on la majoria de les apnees que fem són en aquesta posició. Quan estàs cap amunt. El correcte, el més fàcil, i evites moltes d'aquests problemes quan canvies la posició i poses de cúbit lateral, que es diu. De costat. D'un costat o de l'altre. Realment sí que és veritat que hi ha coses per evitar que estiguis boca amunt, però és veritat que hi ha gent que, i molts diuen, no, si jo no dormo boca amunt, el que no sabem és què fem quan dormim. Hi ha estudis, que diuen que canviem moltes vegades de posició mentre dormim. Depèn de la fase de la son, tu no eres conscient que estàs canviant la posició, que ara estàs cap amunt, que ara estàs d'un costat, que ara estàs boca avall. O sigui que realment són una sèrie de símptomes o de circumstàncies les que et porten a sospitar que pot haver una alteració de la son i que això s'ha d'investigar. Està clar. Has parlat abans de nens, has parlat d'homes, de dones. Hi ha algun... En el tema de l'apnea de la son i específicament de l'obstructiva, hi ha algun patró, algun perfil específic hi ha un grup de risc, diguem que els doctors que us han parlat de grup de risc, hi ha un grup de risc més elevat, diríem,
de perfils que tinguin més números de patir això? Sí. Gent gran, poder? Sí. No, comencem pels nens. Els nens, una cosa que és bastant eloqüent i que pot cridar-te l'atenció són aquells nens que són respiradors vocals, que per lo que sigui anatòmicament, o bé tenen unes amígdales molt grosses, unes adenoides molt grosses, carnots, no? I que solen respirar amb la boca oberta, no? A part de que això ja els pot produir una deformitat facial concomitant, sí que és veritat que tenen la llengua amb una implantació molt baixa i que aquests, possiblement, quan dormen a la nit, a més, tenen mandíbules més petites, maxil·lars més estrets, pel fet d'aquest tipus de respiració, i això els pot comportar que facin apnees. I el número d'apnees no ha de ser molt elevat. Potser un parell d'apnees que facin a la nit és rellevant i és important, perquè una cosa és l'apnea i altres són hipapnees, que no arriben a ser apnees. Per tant, això en els nens ja és la fàcies adenoidea, que es deia. O sigui, una fàcies de respirador vocal ens ha de cridar l'atenció. A més, els nens dormen sols, normalment, a l'habitació. Les en parelles fins a cert punt més fàcil de veure, no? Però amb la canalla... I molts d'ells, a més, associa a vegades amb bruxisme. Això, ja vam parlar una vegada aquí de bruxisme, doncs el bruxisme a vegades és un símptoma que... És el xerricar de les dents, Sí, que això ho fan a vegades quan fan aquests despertars a la nit, no? I és com un senyal d'alarma, no? Perquè es recupera una altra vegada el to de la musculatura i tornen a respirar. Fan com un breaking, no? En el seu son i bueno, pot ser aquest bruxisme pot ser protector, o sigui que és una cosa a tenir en compte, no? I de la qual s'està estudiant molt, no? Però ja anant als adults, els adults sí que és veritat que molts d'ells ronquen i que hi ha diferents graus, que no tothom que ronca i que fa apnees ha de rebre un tractament, o sigui que pot ser una cosa lleu que et pot acompanyar tota la vida. El problema és quan ja això es manifesta en clínica i quan el nivell i la intensitat o els símptomes acompanyants o produeix comorbilitats importants és quan jo crec que han d'entrar en una fase de red flag i de posar un mitjà adequat per tractar-les i per evitar que això comporti símptomes greus. Ara parlarem dels tractaments, però abans situem-nos en aquesta fase prèvia, és a dir, nosaltres detectem que algun al nostre entorn pot ser que tingui apnees de la son. Què hem de fer? A quin especialista hem d'anar i quines proves li farà aquest especialista? Bueno, jo crec que això depèn, i ho hem comentat abans d'aquesta entrevista, depèn una miqueta de l'especialització, del know-how, una miqueta per on han anat en els diferents països del món o d'hospitals a vegades, qui s'encarrega d'això. En general, dic, a Espanya són els pneumòlegs. Els pneumòlegs són els que primer van posar un remei en aquest problema perquè el detectaven ells. Venien pacients amb problemes de que no respiraven bé i que inclús tenien problemes de pulmonars, de POC, i van ser ells els que van agafar una miqueta a aquesta disciplina, no? I a desenvolupar aquestes eines diagnòstiques, no? de la son, i són ells els que fan generalment aquestes proves. També, i no hem d'oblidar que tenim especialistes formats via MIR, metges especialistes que són neurofisiòlegs, que aquests són els que també poden fer un bon diagnòstic, com a mínim, d'interpretació de totes les coses que s'estan mesurant, no? En un estudi de la son. Com ens l'hem d'imaginar un estudi d'aquestes característiques? Quines proves es fan? Depèn, t'explico. Pot ser un estudi, diguéssim, de screening, que es diu una poligrafia respiratòria, que inclús hi ha dentistes que ho estan fent, perquè, no sé si saps, però després ja en parlarem, però hi ha dentistes que fan dispositius d'avanç mandibular i ells mateixos, moltes vegades hi ha alguna empresa que s'ha dedicat a vendre-los aquesta eina per fer un diagnòstic de screening, inclús que ells, con un report que els hi fan, els diguen, doncs mira, sí, fa tantes apnees i tal i qual, doncs podria estar indicat. Ara bé, jo crec que han de ser
coses més serioses, perquè aquest pacient no només és que a lo millor fa així apnea, sinó que té unes altres, com he dit, patologies que han quedat allà amagades i que potser un metge hauria d'investigar. No? I aquí entren, ja ho veurem, diferents especialitats. Però avui en dia, ja et dic, a Espanya són els pneumòlegs qui ho fan, hi ha països que ho fan els neuròlegs, perquè ja veureu per què, però en realitat jo crec que el pneumòleg és la primera persona a la que arriba aquest pacient i que més o menys es creen, i això s'hem donat un pas endavant, en comitès a nivell dels hospitals, comitès d'apnea de la son, integrats per diferents especialistes que, igual que els comitès de càncers, pues, cadascú aporta el seu gra de sorra per orientar bé el tractament més adequat per cada pacient. I quan hi ha una sospita fonamentada d'una possible apnea, se'l porta a l'hospital, se'l fa dormir a l'hospital, se li connecten, jo m'imagino, no?, una sèrie de dispositius i li fan una anàlisi, no?, de com és aquell son i de si realment es produeixen apnees. O es pot fer a casa, això? Com pot ser quantes apnees té a la nit? Ja, mira, el tema és els recursos que hi ha. A vegades no tenim prou recursos en l'àmbit sanitari perquè a tothom li pogués fer un estudi de la son complet. Per tant, hi ha estudis que no arriben a ser de tal magnitud, però que sí es fan servir, potser de screening, que he dit. Són poligrafies respiratòries, que són aparells que es posen a casa. A casa. A casa. Dispositius que miren el percentatge de saturació d'oxigen en sang, et miren la posició en la que dorms, i et donen inclús les apnees que fas o les hipoapnees. O sigui, recullen una sèrie de dades que són interessants, mínimes, però que ja ens posen sobre una miqueta alerta o diuen no, mira, jo crec que no ho fas i et pots despreocupar-te. Això té un cost no tan important i, a més té un avantatge, que ho fas a casa teva. A l'entorn normal en el que dorms, no? Clar, que això et permet dormir en la posició que dorms, perquè no tens limitació de postura, i jo crec que és una eina molt interessant, el tenir aquests dispositius. Després, si aquest pacient dius no, aquest pacient fa apnees, però sembla que pugui tenir més coses associades i vull estudiar-lo millor per prescriure un tractament més adequat, doncs potser ja requereix un ingrés a l'hospital, fer-li un estudi polisomnogràfic, i on es miren més coses, es fa un electroencefalograma, es fan electromiografies, per veure com es comporta tota la musculatura, el moviment de les cames, com fas l'arquitectura de la son, etc. I a més a més, si encara tens algun dubte i dius, tinc aquest pacient ja focalitzat en que té una apnea de la son i que és preferentment no obstructiva i vull saber on fa l'obstrucció, avui en dia es fan proves ja més especialitzades que normalment es fan als otorrinolaringòlegs i que fan el que es diu el DISE, que és portar el pacient a quiròfan, fer-los una son inducida amb drogues de tal manera que és una sedació profunda amb un nivell, amb un dintel de consciència d'una son inducida però no totalment dormit, en la qual podem veure on es fa aquesta obstrucció, no? Quan fas les inspiracions i veure el nivell de l'obstrucció on es produeix, perquè això és molt important de cara després al tractament adequat. Abans del tractament, què passaria si no es tractéssim les apnees? És a dir, quin risc real hi ha de patir apnees? Doncs el risc és molt important. Pensa que, per exemple, als Estats Units, perquè tu puguis conduir un camió, cada any et fan un estudi de la son. Per què? Perquè molts conductors es queden adormits i són els que provoquen molts els accidents. I clar, en grans tunelatges o en gran responsabilitat en portar un gran tunelatge és rellevant, és important. I jo crec que, sobretot, i molt important, és dormir-te. Dormir-te, per exemple, a conduir, perquè no només et fas mal tu, sinó que pots fer mal a altres, no? I després, és veritat que hi ha casos d'hipertensions arterials que no responen als medicaments habituals, que moltes vegades tenen relació amb aquestes apnees, problemes cognitius. Podríem arribar a morir ofegats? Sí. De no respirar, d'una apnea? Hi ha morts sobtades que són degudes a això.
clar, per això venen tan estressats a vegades, com he dit, els que conviuen amb aquesta gent, no? També problemes cognitius, com deia, no? Pacients que perden la memòria, que es van deteriorant, clar, any darrere d'any, doncs això es va provocant una atròfia cerebral i que pot acabar demenciant-se, sí. Parlem ara sí dels tractaments. Quines opcions hi ha? Com s'enfronten aquests temes? Home, avui per avui el gold estàndard, quan es detecta, és veritat que com a mínim en aquest país, Espanya, el gold estàndard és el CPAP. Què és el CPAP? CPAP és una màquina que el que fa és que ens envia, ens fica dins dels nostres pulmons oxigen. Oxigen a una pressió positiva, perquè si hi ha una barrera o no pot arribar l'oxigen als nostres pulmons, nosaltres li donem. Una màquina que és autoregulable, avui en dia, d'això ens van molt més els pneumòlegs. Com un respirador, seria? Sí, són respiradors, però... Ens hem d'imaginar una mascareta lligada al cap, no? Sí, lligada al cap. Cada vegada més sofisticats, o sigui, cada vegada són més petits, són menys invasius, més silenciosos, que això és molt important, perquè si no poden fer que la son, si no teva, del teu acompanyant sigui molt... es produeix una alteració de la son de l'acompanyant. Per tant, això s'ha avançat bastant. I això és el gold estàndard. És veritat que els pacients, quan es posen això, si estan ben diagnosticats, els canvia la vida totalment. Sí. Ara bé, no tothom se n'adapta a aquest tipus de màquines. Tenim pacients que no les toleren, que són incòmodes si han de viatjar. Irritacions, també, no? Alguns els hi fan mal, perquè van en tires per aguantar-se, i llavors venen reclamant altres opcions de tractament. I n'hi ha, no hem de dir que és l'única. Per exemple, hi ha aparells o coses ortopèdiques per posar l'esquena, perquè el pacient no dormi boca a dalt o boca amunt i dormi girat d'un costat. A vegades fem fèrules també, els odontòlegs, d'avançament, en els quals el maxil·lar i la mandíbula estan fixades en una posició generalment avançada, però no sempre. A vegades només que quedi bloquejada la mandíbula i que no se'ns obri quan estem dormint boca amunt és suficient, perquè la llengua no cau, i al no caure a la base de la llengua no tapa el pas de l'aire, i, per què no, hi ha pacients que si són joves i els agafem un bon moment de la seva vida, està associat a deformitats facials o dentofacials. Per tant, aquí entenc que la cirurgia maxilofacial té molt a dir, no? En aquest camp. Sí, correcte. La nostra especialitat, que fa 10 o 15 anys, això era un cas aïllat, el que podíem fer, avui en dia està tomant certa rellevància. Jo el vaig descobrir, vaig fer una rotació a Xile, un bon amic que s'havia format als Estats Units, allà la meca del coneixement era Stanford, i ell va estar allà, i allà eren els otorrinos els que es dedicaven a això, però ell, que era maxilofacial, i havia format un bon maxilofacial als Estats Units, doncs el doctor Julio Cifuentes, en aquest cas, va aportar-nos a tot el món hispanoamericà molt de coneixement i la seva experiència ens la va traslladar. I realment ens ha servit molt, ens ha ajudat molt, perquè hem vist, i jo he pogut veure, pacients relativament joves com després d'una operació de cirurgia maxilofacial ben indicada i ben realitzada pot curar molts pacients i ser un tractament no només per uns anys, sinó potser per tota la vida, ser un tractament curatiu. Sí. Clar, perquè la diferència entre la màquina, el CPAP, no es deia la màquina, entre la màquina és que aquesta l'has de portar sempre, això no et cura, t'ajuda a dormir bé, però no et cura. En canvi, la cirurgia maxilofacial, que no és apropiada absolutament per tothom, per casos determinats, sí que pot arribar a curar aquella persona i eliminar-li per sempre ja les apnees, no? Totalment. Molt bé. Però per això era molt important dels equips multidisciplinaris, no? Està clar. O sigui, en aquests equips hi ha un nutricionista, un psicòleg, diferents especialistes que, per exemple, si un pacient té un problema d'una obesitat, un sobrepès, no l'operarem. El primer que té que fer és una nutrició, o sigui, posar-se en mans del nutricionista. Se necessita d'un psicòleg o inclús d'un psiquiatre. Però l'interessant és que baixi pes. Perquè baixant pes, potser el 50% dels pacients ja es curen només amb això. Ja veurem quins s'han d'operar.
Ja veurem quines necessiten una CPAP o quines necessiten un altre dispositiu, però és molt important tenir aquesta visió global, no?, del problema. Està clar. Molt bé, doncs ja per acabar, perquè ens hem extès molt, perquè era molt interessant tot el que estàvem explicant, quin missatge podríem donar a aquelles persones que fa temps que dormen malament, que ronquen, que es desperten cansades, però que ho han normalitzat tot això? Home, jo crec que s'haurien de posar en mans de metges, no?, fonamentalment, el seu metge de capçalera, explicar-li si ells ho saben perfectament, què les està passant, explicar-ho i veure quins símptomes, quines comorbiditats ja poden tenir, a lo millor, que estiguin relacionades amb aquest problema, i lògicament és el metge capçalera qui els adreçarà, no?, els orientarà cap a on han d'anar. Generalment a unitats especialitzades que poden acollir-los, i a vegades el que et dic, un simple mètode de screening pot ser suficient, i també això transfereix molta tranquil·litat al pacient i al seu entorn. Doncs queda clar, ens quedem amb algunes idees principals. La primera és que l'apnea de la son és molt més que roncar. De fet, pot ser de caràcter neurològic, que arribi directament del cervell, però també pot ser de caràcter obstructiu, que hi ha algun obstacle que dificulti la respiració. Sí que hi ha molts casos que un dels primers indicis és aquest ronc, que pot indicar que pot haver-hi una apnea darrere, que pot afectar greument la salut i si més no la qualitat de vida d'aquella persona, perquè evidentment aquella persona no descansa, el seu cervell està en permanent estat d'alerta, que hi ha moltes persones que ho pateixen i no ho saben, i que la persona que ho pot saber és la persona que dorm amb elles o que està al seu voltant, però que si no se n'assabenten, que el diagnòstic i el tractament es pot personalitzar molt i que hi ha solucions molt diferents, també hem après en aquest dijous de Mutu d'avui, en funció una mica de cada cas, i que detectar-la a temps doncs, també pot canviar completament el descans i la salut d'una persona. Per tant, jo crec que amb això, més o menys, ens fem bastant a la idea de què són les apnees obstructives de la son. Per tant, doctor Javier Vara, cap del Servei de Cirurgia Maxilofacial de l'Hospital Universitari Mutu Terrassa, moltes gràcies per ajudar-nos avui a entendre millor un problema que a més és bastant freqüent, és a dir, no són poques persones a les que els hi passa això, no és molt excepcional, i que a més alhora és molt desconegut. Abans no se'n parlava, ara se'n comença a parlar afortunadament, però convindrem que no és... que està força extès. Que no és excepcional. No és excepcional. Avui hem après que dormir malament no sempre és normal, i que darrere d'un cansament constant, o d'uns roncs intensos, pot haver-hi una malaltia amb un impacte molt important sobre la salut. Gràcies també a totes les persones que ens heu seguit a través de les xarxes socials de Mutu Terrassa i del diari digital Mont Terrassa, i ens retrobem ben aviat en un nou dijous de Mútua, i fins a llavors que tingueu molta salut a tots i a totes.